Xbox. Truca i compra-ho ja! Hola! Com estem, amics i amigues? Malament! Esteu malament? Esclar, és perquè no coneixeu... Això! Tranquils! Avui us vinc a presentar el ganivet Mega Strong Knife! Digueu-me, no heu tingut mai la necessitat de tallar una sola de sabata? Sí! Amb el Mega Strong Knife podeu tallar qualsevol mena de calçat o... Perdona, Michael, és la meva sabata. No és el moment, Tom. Parla amb vestuari. Michael, és que encara hi tinc el peu a dins, cony! Mega Strong Knife. De pressa, agafa la cinta aïllant i torna-te a l'enganxar. Ah! I tu, no pots anar amb una mica de compte? Als assessos va passar el mateix. Guaiteu, amb el Mega Strong Knife podeu tallar qualsevol cosa. Fins i tot una hemorràgia o... Amb el Mega Strong Knife també podràs tallar cargols. Ah! Cables d'alta tensió, cadàvers de constitució forta i fins i tot la torre de Pisa. Mega Strong Knife. Heu de saber que el Mega Strong Knife està avalat per la Federació Internacional de Ganivets i per la Confederació de Talladors de Xix. Amb el Mega Strong Knife vaig descobrir la meva veritable passió, el llançament de ganivets. Hop! Ui! Encara estic en pràctiques. Mega Strong Knife. Gràcies a les qualitats del Mega Strong Knife podràs aportar aire fresc a les teves amanides, afegint-hi aliments tan originals com l'enciam, el tomàquet i una pastanaga tallada en rodanxes ben primes. Ah, oh. Per què? N'estava segur que m'acabaria passant això. Mega Strong Knife. Per a les 120 primeres trucades de regal, el Super Hiper Mega Strong Knife. Per si alguna vegada necessiteu tallar en dos el Mega Strong Knife. Vinga, què espereu? Truqueu ara i digueu... Mega Strong Knife! Truca i compra-ho ja!